Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Si és cert que de ben petits ens han ensenyat que el terme simbiosi es refereix a aquella interacció biològica entre dos organismes de la mateixa espècie o d'espècie diferent que viuen en un ecosistema conjunt i que tenen una relació entre ells on els dos surten beneficiats. De fet, si agafem el meu llibre de l'ESO i llegim la definició de simbiosi, ens trobem que fa referència a aquesta definició. Però és encertada aquesta definició? Engloba la simbiosi altres interaccions biològiques? Quins exemples podem trobar a la natura de simbiosi? Per respondre a aquestes preguntes, som-hi amb el vídeo! Si parlem de la relació que tenen dos organismes d'espècies diferents o d'espècie igual dins d'un mateix ecosistema, estem parlant d'interaccions biològiques. Si és cert que la interacció biològica més coneguda és la simbiosi, que és aquesta interacció biològica que ens han fet entendre com a que els dos organismes surten guanyant. Però què passa si investiguem una mica aquesta definició de simbiosi? Si anem a mirar la RAE, a l'enciclopèdia.cat o al diccionari de Cambridge, trobem que aquesta definició que acabem d'explicar és bastant acurada amb la definició d'aquests diccionaris. Però, si després anem a buscar altres diccionaris, com per exemple l'Enciclopèdia Britànica, el diccionari.cat o el diccionari Merriam-Webster, trobem que aquesta definició no l'acaben de donar per bona i agafen com a simbiosis el conjunt de totes les interaccions biològiques. Inclús les pàgines web de la Viquipèdia, tant en català com en castellà com en anglès, ens defineixen també la simbiosi com aquesta relació entre dues espècies, però que no fa falta que sigui de guany-guany entre elles. Aquesta divergència de les definicions de simbiosi que uns accepten que és només la relació de guany-guany i les altres que qualsevol interacció biològica és simbiosi, és a dir, que són sinònims, és degut a les definicions d'aquesta. La primera definició de simbiosi la va fer Albert Bernard Frank el 1877 i va fer la definició que s'ha donat com a bona de simbiosi, és a dir, la relació entre dos organismes en els quals els dos surten beneficiats. Però el 1878, Heinrich Anton de Bary la va definir com a la relació entre dos organismes que havia de ser per un temps durader, és a dir, que no fos molt ràpida, però no especificava que aquesta relació hagués de ser beneficiosa mútuament entre els dos organismes. Per exemple, en aquesta segona definició, tenir aquesta relació de depredador-depredat no entraria dintre el terme simbiosi, tot i que sí que és una interacció biològica. Així veiem que simbiosi té aquests dos termes. Nosaltres, per fer aquest vídeo, agafarem la simbiosi, el significat de simbiosi, com a sinònim d'interacció biològica. Perquè, a dintre d'interacció biològica, aquesta relació que s'anomena guany-guany, on els dos organismes surten beneficiats, els dos simbionts, que es diu mutualisme. Exemples claríssims de mutualisme serien entre grans mamífers i ocells menjaparàsits, com podrien ser el búfal, l'hipopòtam o l'elefant, entre cocodrils i ocells aquests del Nil que els hi fan com de dentistes, que els hi netegen restes de menjar les dents i així, que són relacions on els dos aconsegueixen un benefici perquè uns es lliuren de paràsits i els altres aconsegueixen menjar, o per exemple la relació que tenen el peix pallasso i l'anèmona de mar, que tenen una relació on els dos eviten, on els dos allunyen els seus depredadors. Un altre exemple de mutualisme on no entra la depredació per al mig, per exemple, vindrien a ser les zebres i els nyus, que el que fan és viatgen, fan manades conjuntes i es desplacen amb aquestes manades heterogènies per tal d'evitar també l'atac de depredadors. Però el mutualisme sí que només engloba la relació aquesta beneficiosa per les dues parts. Hi ha relacions, hi ha interaccions biològiques on una de les parts, per exemple, surt perdent. Ja hem parlat que la depredadoria no entra en aquestes interaccions biològiques perquè agafem la definició com que aquestes relacions han de ser a un temps una mica llarg. La resposta és sí. La resposta, hi ha interaccions biològiques on un organisme surt àmpliament beneficiat i l'altre surt àmpliament perjudicat. Si us dic que aquesta relació s'anomena parasitisme, segurament ja podreu deduir quin tipus de relació és. I això és una relació bastant comuna també a la naturalesa. De fet, a la ciutat o als arbres fruiters podem trobar a vegades pulgons. L'arbre fruiter amb el pulgó té una relació completament parasitària. I de fet, molts bacteris i molts virus també tenen una relació parasitària amb els humans o amb altres animals. Però, si voleu aprendre més d'aquestes relacions parasitàries i voleu, per exemple, saber què és el Leucocolidium paradoxum,
Us convido a que veieu aquí, cliqueu en aquest enllaç del vídeo de les sobtes tauletes on explica el cas paràsit d'aquest caragol estrany, que està molt bé, i us convido a que el mireu si voleu aprendre més sobre el parasitisme. Però hem dit que la relació de guany-pèrdua és el parasitisme. Si ara fem un pensament ràpid, veiem que els humans amb els mosquits tenim una relació clarament de pèrdua i benefici. Els mosquits es beneficien de la nostra sang, de picar-nos, i nosaltres, òbviament, sortim perjudicats. Podríem acceptar que els mosquits i els humans tenen una relació de parasitisme? Us convido que em deixeu comentari les vostres opinions, perquè potser no és la definició exacta, però sí que s'enganxa amb aquesta definició que estem parlant d'interacció biològica entre dos éssers vius, on un surt plenament beneficiat i l'altre, òbviament, perd. I ja hem vist les interaccions de guany-guany i de guany-pèrdua. Però hi ha alguna relació que sigui pèrdua-pèrdua? Doncs sí, evidentment, també hi és. I si us dic que aquesta es diu competència, doncs ja segurament associeu aquest nom a una relació, òbviament, de pèrdua-pèrdua. Aquesta relació succeeix sobretot en organismes de la mateixa espècie. Per exemple, en lluites per al territori, per al menjar o per aparellar-se. També n'hi ha, òbviament, de diferents espècies. Per exemple, els lleons i les hienes, o els lleons, els guepards, tots aquests felins de la sabana, doncs, competeixen per un aliment comú. Per tant, aquestes relacions on les dues espècies o els dos organismes surten perjudicats perquè lluiten entre ells per un objectiu comú, podríem dir que és la competència, que és aquesta relació de pèrdua-pèrdua. Però a totes les interaccions biològiques hem parlat que hi ha un beneficiat i un perjudicat. Però hi ha interaccions biològiques on algun surti beneficiat i l'altre simplement li sigui igual? Doncs sí, també hi ha relacions on un guanya i l'altre es queda neutre, o un perd i l'altre es queda neutre. Es diuen amensalisme i comensalisme. El comensalisme, que és aquella relació on un surt guanyant i l'altre surt perdent, podem trobar, per exemple, la relació entre els taurons i les rèmores. El que passa amb aquests dos animals és que les rèmores s'aprofiten dels taurons com si fossin autobusos, però a l'hora de la veritat, en els taurons els és completament igual. Aquí, les rèmores sortirien beneficiades perquè es poden desplaçar allunyant, per exemple, possibles depredadors, i els taurons... I en el cas contrari, en el cas de l'amensalisme, que és on un surt perjudicat i l'altre es queda bastant neutre, és una relació bastant complicada de trobar a la naturalesa. Sí que hi ha certes relacions, per exemple, en els pins, quan els hi cauen les fulles, deixen anar toxines, substàncies tòxiques que impedeixen que altres herbes neixin, el pipí de certs animals impedeix que altres animals se'l puguin menjar, o, per exemple, les sequoies que creixen tan amunt i tapen la llum solar impedeixen que altres organismes creixin a la seva sombra. Aquests vindrien a ser uns exemples una mica agafats amb pinces del que significa l'amensalisme. Però, si ara fiquem aquí un quadre, veiem que tenim un forat buit. Hi ha relacions on els dos organismes es quedin neutres? Doncs sí, òbviament hi ha relacions on els dos organismes es puguin quedar neutres i es diu neutralisme. Però a la natura, si l'amensalisme i el comensalisme són complicats de trobar, el neutralisme és encara més complicat de trobar, perquè és complicat que dos organismes que visquin en un mateix ecosistema no tinguin cap mena de relació entre ells en quant a que un es pugui beneficiar d'alguna aptitud biològica d'algun altre. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que potser no hàgiu entès el significat definitiu de simbiosi, perquè jo tampoc l'he trobat, però almenys aprengueu que la simbiosi també es pot dir mutualisme i que dintre d'una simbiosi hi ha altres tipus, que no sempre ha de ser guany-guany i que és molt depenent de la persona. Potser ja estaríem entrant en un debat més filòleg que científic. Però bé, dit això, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem a la setmana que ve. Ui, no, la setmana que ve no. I ens veiem a la propera. Adéu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo.